Aquesta intervenció meva realment sorgeix perquè a l'última reunió del Consell Científic em van demanar que, ja que començaven d'alguna forma una nova etapa en crisi, però una nova etapa que tenim molts reptes, fes una petita state of the art, una mica de posada en la situació de com tenim la recerca LICS. Fins i tot hi ha una cosa que potser vosaltres no sabeu, i és que hi ha un Consell Científic de LICS que està format per els directors científics de LICS i per mi mateix, que jo actuo com a assessor. Realment això va començar a funcionar quan el doctor Jaurrieta i el doctor Argelagués fa uns 3 anys ara em van demanar que em sumés a la direcció adjunta per a desenvolupament professional per tal d'impulsar la coordinació entre els instituts de recerca de l'Institut Català de la Salut. I així ho vam fer, vam recórrer, com vosaltres sapigueu, tots els instituts, vam veure què era el que teníem i vam posar en marxa, entre altres accions, aquest Consell. Realment aquestes són les institucions, els 9 instituts que tenim dintre, o vinculats, no són dintre, són vinculats a LICS. Aquí dalt tenim el de Lleida, vinculat a l'Hospital Arnau de Vilanova i a la Universitat de Lleida. Aquí tenim el de Germans Trias, que té com components importants, encara que aquí no estan representats perquè no són pròpiament vinculats directament a LICS, a l'Institut Irsi Caixa i al IMPPC, que és el de Medicina Predictiva del Càncer. L'Institut de Recerca de la Vall d'Hebró, que té dintre del seu campus també el BIO, i òbviament aquests dos són vinculats a la Universitat Autònoma, tenen l'afiliació amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Tenim l'IDIPG, que com principal vinculació és a la Universitat de Girona, que és la seva altra pota important. Tenim l'IDIAP, que és una institució molt de LICS d'alguna forma, perquè entre altres coses està, per als que no ho sabeu, està a la seu, està a l'última planta d'aquest edifici, té la seva entrada pel carrer Balmes, i que coordina tota la recerca de la primària. I com heu vist els que heu assistit a la primera part de la xerrada d'aquest matí, té una potència de recerca, sobretot amb coordinació amb altres institucions, molt importants. Tenim també l'IDIBELL, que com sabeu doncs té un punt molt important amb l'ICO, que és l'altra gran institució del campus de Bellvitge, amb la Universitat de Barcelona, òbviament. I finalment tenim el miracle de fer unit la Reus i Tarragona a través d'una plataforma que és l'Institut d'Investigació Pere Virgili, el que ha aconseguit el doctor Paco Vidal no ho va aconseguir ni els pretors romans, o sigui que és molt encomiable. I a més tenim una molt estreta coordinació amb Verge de la Cinta, que està a Terres d'Ebre, l'hospital que tenim a Terres d'Ebre, on tenien i tenen una fundació, que és la Fundació Doctor Ferran, que ara sobretot porta temes de docència. Hi ha que dir que IDIBELL té com satèl·lit, diguéssim, o ara en aquest moment en procés de fusió, una fundació activa i que ha fet coses molt importants en uns camps com molt concrets, que és el de l'Hospital de Viladecans. I hem posat aquests logos, que són aquells 3 instituts que de moment estan acreditats per l'Institut Carlos III, que és un marge molt de qualitat, òbviament, i penso que IRB Lleida, potser dintre d'un temps no gaire llunyà, ens donaran bones notícies. Si a cas potser vol intervenir el director en algun moment, penso que ens podrà dir com estan les coses. També hi ha que dir que en l'última convocatòria que heu vist del centre Cerques per determinades iniciatives, tots aquests centres, salvo la IDIAP, han estat considerats almenys in pectore sent Cerca, i Cerca són els centres de recerca de la Generalitat de Catalunya. Això és important. I com es veu des de l'ICS la recerca? L'ICS clàssicament es sentia així, una gran organització amb una base molt densa, que és tota l'assistència primària, amb una assistència secundària i uns hospitals terciaris amb una gran tasca assistencial. Però que qualsevol organització que vol fer les coses bé té que analitzar el que fa per fer-ho millor. I aquesta activitat d'anàlisi i explotació de la seva pròpia activitat assistencial acaba generant dades, que acaben generant publicacions, que són coneixement, que és el coneixement a la primera fase de la recerca, que aquesta inclús és un mandat de tota bona pràctica empresarial o de tota pràctica organitzativa.
I això va començar així, però realment tot va començar a la vegada, perquè al mateix temps que alguns professionals es preocupaven d'això, altres professionals es preocupaven d'introduir millores als processos preventius, diagnòstics, terapèutics, perquè ho necessitaven, perquè ho veien necessari, i uns altres volien saber una mica més i volien saber per què als malalts les passava el que passava i per què uns malalts responien d'una forma i no de l'altra. I es va fer necessari fer una aliança amb altres institucions. I així van sorgir els instituts de recerca sanitària, que primer eren fundacions, després eren, bueno, al principi eren uns espais d'unes unitats polivalents, i en aquest moment ja es pot dir que són instituts de recerca sanitària com a tal. Aquests, de vegades, estan en el mateix campus o no en el mateix campus, aliats amb altres institucions com, que són més monogràfiques, com aquestes que he anomenat abans, que a vegades estan al mateix, i altres doncs, tenen relacions amb grups de recerca de tot l'entorn. Què ens ajuden? Perquè de vegades per comprendre per què s'espatllen les coses hi ha que saber com funcionen quan funcionen bé. I llavors també és molt important, hi ha problemes diagnòstics o terapèutics que no es solucionen sinó s'entén el procés fonamental sobre el que tenen, que donen lloc. Molt bé. I tot això, aquestes fletxetes, però jo he fet algunes animacions que no, normalment no he fet, perquè he vist de les poques coses que no necessiten pressupost. O sigui, llavors, aquest any he posat animacions. Una vegada tens el programa, no? No m'he passat, eh? No està tot ple d'animacions. Llavors, aquestes fletxetes volen dir, home, el que prediquem des d'aquí, no? La coordinació, la suma d'esforços, el no duplicar estructures, sinó buscar, i més en aquest moment, no? I jo penso que en general està passant bastant, jo penso que aquesta jornada una miqueta contribueix, però té que passar més. Aquest és l'entramat institucional que tenim, que durant l'última legislatura es va avançar bastant i que amb algunes petites matisacions, probablement, tothom comprèn que és més o menys necessari, que és que aquests instituts o aquests fundacions i instituts tinguin una bona governança i un patronat que es faci responsable, que és el responsable últim del seu bon funcionament, és el seu Consell d'Administració, no? Amb una responsabilitat important, com haveu vist en alguns Consells d'Administració recentment. Doncs aquest seria una mica el repart a grosso modo, no necessàriament que sigui exactament igual a tots els instituts, però aquests són els principals puntals d'aquests instituts. Quan vam començar les tasques amb el doctor Jaurrieta, doncs vam fer aquestes comissions perquè hi havia temes molt apremiants. La Comissió Econòmica sempre és la que té temes més apremiants, i ara tenim temes però inclús de tesoreria, no? Però el que vam fer va ser una primera tasca que continuarem, que és posar-nos d'acord amb els overheads i els repartos i les costes directes i indirectes. La tenim que reunir abans d'any sense falta per veure com s'està complint, i això és un mandat directe del gerent de l'ICS, per veure com s'estan complint els encàrrecs o les directrius que es van aprovar en l'última comitè executiu de l'ICS de fa quasi un any. La Comissió de Recursos Humans va ser important perquè va marcar el que volien que fos la carrera investigadora dintre de l'ICS. Algunes ens venen marcades perquè són professors universitaris o perquè tenen un ICREA, però altres són pròpies dels instituts, la gent que fa la carrera dintre dels instituts. Bueno, doncs aquesta també hem fet les etapes, s'han avaluat i ja és el segon any i ens penso que ens dona una metodologia que tenim que continuar i tenim que els acords que s'han pres fer complir en totes les seves conseqüències. Ja ha sortit aquest tema, el de la Comissió de Propietat Intel·lectual, hi ha coses que són de rang estatal, la llei de la ciència, whatever, però alguna cosa que sí ha avançat, a mi m'han dit que hi ha els acords aquests de que la propietat intel·lectual dels metges a nòmina de l'ICS sigui gestionada pels instituts de recerca, que no és una cosa petita, l'ICS, a través d'un conveni, la doni, la cedeixi a gestionar pels instituts. Ja ha passat diversos filtres, està avui a l'executiva de l'ICS, i hi ha dos que ha arribat en format definitiu, que és la de la Vall d'Hebron i la de Belvitge. No sé si hi ha alguna altra que ja està en format definitiu a assessoria jurídica, però el pistoletazo està dado, vull dir,
podem comptar amb ell. I després la comissió de comunicació. La comissió de comunicació és important i ara veureu alguns detalls perquè és important. Bueno, que dintre de del conjunt de l'Estat, pues, la comunitat de Catalunya està bé, pues, bueno, pues sí, és veritat, ja ho sabem, és una realitat que és bona, però fins a cert punt, perquè a lo millor si estiguéssim comparant dintre de, pues, d'Alemanya no quedarem tan bé. No? Aquesta és la potència sumada de l'ICS. A veure, aquí tenim un problema, i és que com no tenim una forma normalitzada i estandarditzada de fer les memòries, serà un deure de la Comissió de Comunicació de Catalunya de poder tindre una memòria en la qual no comptem, perquè aquí els projectes són 1.000, però quan realment no estan fets en col·laboració entre dos o tres hospitals, no tants, però millor en lloc de 1.000 són 850, estarem en aquest ordre. I les publicacions, afortunadament, els investigadors de les diferents institucions col·laboren bastant i probablement aquí tindríem que treure-li un 30% en número i ens quedaríem en les que corresponen, sinó que no s'han comptat més d'una vegada perquè cada centre la reporta, val? A part d'algunes que són molt multicèntriques. Però en total, l'ICS, com a institució, que encara és una institució, els seus instituts vinculats, en els quals a la majoria l'ICS és el soci principal en aportació d'investigadors i de recursos indirectes, però aportació, té aquesta suma de factor d'impacte. És bastant. És bastant, inclús amb les correccions. Esperem que l'any que ve puguem fer-ho amb la correcció. Sabem que la Direcció General de Recerca, el doctor Lluís Rovira, que porta el programa CERCA, ha rebut una ajuda precisament del Carlos III per fer una base més depurada des de fora. Ell farà la base, diguéssim, des de les bases de dades i nosaltres hem que normalitzar les memòries i donar-les per que quadrin. Vale? I ho sabrem millor. Però bueno, tampoc està molt... Propietat intel·lectual. Això era el 2009. En aquest moment probablement aquí podríem afegir un 5, 4, 2, 3, 2, 3 i algun 2, 3 més. Però no tinc les dades de l'últim moment. Tampoc ha estat una temporada molt... I empreses constituïdes, 10. Pues són bastantes, són bastantes. El qual vol dir que realment allò de la innovació, que molta gent, era com lo de parlar en prosa, molta gent ja ho estava fent i encara no s'havia enterat gaire, però realment estava fent ja joint ventures o spin-off. Bueno, però és important que ens ponguem amb el marc internacional. Aquest és un estudi que ha estat una mica criticat, que es va encarregar al departament, el departament de la legislatura anterior, el DUI, ho va encarregar a l'OCDE, ho va executar a Simago, però de totes formes, encara que hi hagi matisos, ens dona algunes dades. Si us fixeu, els punts blaus clars són entitats de recerca, institut de recerca o entitats de recerca europees. Bueno, pues es mou la nube de puntos està per aquí. Els asiàtics, bueno, pues amb algun punt alt, els asiàtics encara, amb això encara anem una mica per davant. Estats Units, pues les entitats governamentals americanes en promig estan en aquesta àrea. Però de totes formes, on voldríem estar? Pues voldríem estar amb aquest quadrant. Això, per als que fem citometria de fluxa, seria una mica a l'àrea buena de les cèl·lules single positive. Aquest eix és el factor d'impacte corregit i aquí és, fixeu-vos que logarítmic, el número de documents. Per tant, hi ha algunes institucions, com el Max Planck, que tenen molts documents, el CNRS francès, i allò té tants documents que els baixen una mica la qualitat. Hi ha dos que se surten de la gràfica, que són el Broad Institute de l'MIT, que estan a l'entorn de Harvard, i el Whitehead. Aquests instituts són molt curiosos perquè d'alguna forma s'assemblen una mica a alguns dels que acabem de fer aquí ara, perquè són instituts amb una aportació molt important d'un benefactor, d'un mecenes, un es diu Broad i l'altre es diu Whitehead, no per casualitat, són senyors, que han donat en un cas 125 milions de dòlars, un altre no tant, però que han agafat en gran part els millors
els millors professors, els millors investigadors de Harvard i de l'MIT. Les han donat més llibertat, sobretot més llibertat i més mitjans, i una avaluació periòdica. Això ho veiem al nostre entorn també, no és tan diferent. I el Broad Institute està a un dels 6 grans hospitals de Boston. Però també una cosa també és important. A Boston no és Harvard, Harvard és el paraigües, però hi ha 6 grans hospitals, com mínim, i no hi ha cap hospital que vulgui dir, no, és que solo jo, no, i funcionen, i funcionen. Un té, el Broad està en un d'ells, el Whitehead està més en el campus de l'MIT, però tot en una àrea dintre de 10 o 15 quilòmetres. Un bon teixit de recerca. Bueno, havia dit que aquí és on estaria bé estar. Aquí tenim, això són els instituts del govern català, i aquí amb el rombo són les entitats que són de salut, perquè aquí també tenim l'Institut Meteorològic o Fotònica, etc. I si mirem les institucions de l'ICS, que aquest és el que volem situar, doncs, home, jo ja he fet bé que el quadrat vingués bé, no? Però a part d'això, podem dir que estan bastant bé, en tant perquè, per exemple, aquest que és l'A és l'ICO. Si l'ICO el posem amb el Belvitge, que està aquí, doncs el Belvitge s'aniria més cap a dalt i més cap a l'esquerra, no? Més cap a dalt. Girona, Lleida, probablement, primer, no estem malament, però aquestes dades són imperfectes. I per què són aquestes dades imperfectes? Doncs perquè una de les coses que us volia dir, que és molt important que donem un pas endavant amb això, a la disciplina, amb les afiliacions als nostres investigadors. Perquè, clar, si no hi ha una forma uniforme de reportar, les agències no ens brilla el que fem, no ens llueix. Llavors, aquesta serà una de les tasques d'aquesta comissió nova, convèncer, que suposo que, bueno, els que hem estat directors científics ja sabem el que és, però convèncer, adoptar uns certs estàndards per a les memòries, i tot això també inclús a el que és la propietat intel·lectual, o sigui, reportar anualment quantes patents, com estan, en quina situació, perquè ho puguem fer. I el que, de totes formes, a la part més important que ens queda pendent en la Comissió de Comissió és que això, la nostra tasca, arribi a la societat. Bueno, això és la part general. Llavors, l'altra cosa que us vull contar és una mica el que cada institut m'ha fet arribar com a la cosa de la que, no l'única, però la que han escollit com d'interès general perquè els altres instituts sàpiguen què han fet i del que estan també particularment orgullosos. Llavors, començaré per l'ordre que ve per aquest diagrama, que a més a més no el vaig fer jo, o sigui que per a dalt de tot està IRB Lleida. Doncs IRB Lleida aquest any ha donat un pas endavant en inaugurar els seus espais propis que ja tenien, però eren petits, dins de l'hospital, en uns espais propis. Veieu aquí el dia de la inauguració i en la següent veieu que això és l'hospital i això són els hospitals. Bueno, si dic alguna cosa malament, Xavier, però entenc que això, perquè quan vaig visitar encara s'estava fent, són els espais propis, amb les seves plantes, òbviament amb aquests dissenys lluminosos que ara ens caracteritzen. Però del punt de vista de comunicació, fixeu-vos que el RB Lleida, en el primer cop de vista, almenys en el que és la part de dalt, en el que és l'encapçalament, és com si fos un institut que surt de res, no? I quan està a la Universitat de Lleida, etc. Per tant, aquí hi tenim una petita cosa a dir. Germans Trias. Bé, Germans Trias era l'institució que fa fins molt poc jo era i encara estic molt lligat, i aquest projecte, de fet, la seva gènesis el vaig viure i estic molt content de veure que finalment amb l'empenta del doctor Gasull i el doctor Costa han aconseguit fer aquesta unitat polivalent d'investigació clínica que s'assembla una mica a una unitat d'assajos clínics de fase 1, però amb molt més, perquè està dissenyada per poder fer assajos clínics, encara que no siguin de fase 1, sinó per fer el seguiment, i dona un espai privilegiat als investigadors clínics per fer estudis.
amb una unitat d'espai, amb una unitat de gestió i fins i tot poder utilitzar aquesta unitat, recollir les mostres que faci falta i poder utilitzar-lo inclús per fer docència. I la veritat és que ha quedat, jo vaig estar a veure l'altre dia, va quedar molt bé. La Vall d'Hebron ens ha destacat un fet que és el lideratge de la participació espanyola a EATRIS. Si em demaneu exactament el que és EATRIS, jo us passaré al doctor Comella. És una mica com el CAIBER, però a nivell europeu. Ara, si em demaneu el que és el CAIBER... Però vaja, és una organització per afavorir els assajos clínics amb patrocinador o sense patrocinador per contestar preguntes que necessitin uns grups grans i una certa complexitat. Home, jo penso que és molt important que una institució catalana sigui la que doni el recolzament científic al Carlos III perquè tinguem, participem en aquest projecte europeu. Aquí teniu una mica la definició que és donat. Aquests són els països que participen, Espanya, Itàlia, Alemanya, Finlàndia, Dinamarca i Holanda. No sé si encara estava la dubte si participava a França, que preocupa una mica que no hi sigui, però bueno, a Anglaterra ja sabem que sempre van una mica especials i aquesta és, diguéssim que és una mica com el caiber de los caibers, no? A l'IDIPG, de fet, ja hem sentit alguna cosa aquest matí, els que estava, han destacat el tema de la posada en marxa del FatBank. Realment, jo penso que el tema dels biobancs és molt important i jo penso que una cosa que jo recolliré, penso que sorgirà, és com podríem millorar l'enllaç entre la recollida de mostres i els sistemes d'informació corporatius, clínics, tipus SAP, perquè aquesta és una assignatura pendent. No? Jo recordo alguna cosa pionera, Germans Trias, que va fer possible que des del SAP es demani una mostra que va acabar en el biobanc. Això, que és una excepció, tindria que ser la regla. I jo m'ofereixo a fer d'interlocutor amb casco amb els informàtics d'aquí. No? Bueno, aquesta és també el mateix tema. L'IDIAP ha, diguéssim, ha fet dos, ha aconseguit dues coses importants. Una és ser institut universitari. Clar, l'IDIAP naturalment no està imbricada en una universitat com els hospitals universitaris, però sí que en canvi ara rep bastants estudiants i també necessita un cert recolzament universitari per la seva docència. Llavors, el seu institut universitari li dona més independència i més capacitat de maniobra amb el camp de la docència. Jo penso que és important a una fundació que fa una tasca molt important i també ha rebut pues, la certificació de qualitat ISO, que vol dir el bé que fan els processos. No? IDIBEL ens ha enviat un paper que ha estat el més citat durant un temps amb el Science Watch. I és un paper important i que me l'he llegit. Però és un paper que el que diu és una cosa important, que hi ha coses que es venen i que de vegades no funcionen. I és que el famós efecte antiangiogènic, quan s'utilitza, quan es bloqueja l'angiogènic, si ho entès bé, el que tens és que els tumors de moment s'encoixeixen, però després se'ls revascularitzen i inclús són més invasius. En la qual cosa, bueno, tota una línia de recerca i jo pues, penso que comunicar aquestes coses, que de vegades la comunitat científica no està tan receptiva, té molt de mèrit i no puc menys que destacar que aquí l'últim firmant és un investigador d'IDIBEL, per tant és realment una publicació pròpia d'aquest institut i el primer també, però que a més va de la mà de Douglas Hanahan, que és un dels oncòlegs moleculars o bàsics més respectats de la comunitat internacional. Perdoneu. Dintre de la seva fundació germana de l'Hospital de Viladecans, han rebut un reconeixement bastant meritori perquè no és
fàcil que han rebut el Premi Barea. El Premi Barea és temes de gestió en sanitària i han rebut el premi per aquest sistema de preoperatori online en infermeria i anestèsia. I last but not least, l'Institut de Tarragona. L'Institut de Tarragona és molt rellevant el que han aconseguit aquest any perquè ve el tema aquest del biobanc. Ells han posat en marxa el seu biobanc i a més van ser la seu on es va fer el primer congrés de biobancs del nostre entorn. I bueno, penso que va ser profitós, aparentment, i que surten ja una mica la forma de treballar. Òbviament tenen una infraestructura doncs, adient per fer-lo. I a Tortosa, al Vicent de la Cinta, doncs, han fet la primera jornada anual i han posat en marxa un programa de recerca de prevenció cardiovascular. Bueno, aquesta seria, bueno, i aquest any què? Bueno, aquest any ja sabreu que és un any difícil i jo aprofito que tenim entre nosaltres a la Marta Emery, que és la responsable ara de recerca dintre del Departament de Salut. Jo sé, per paraula dels seus màxims representants, que hi ha una voluntat de continuar el recolzament a la recerca i d'alguna forma aquestes són les preocupacions que van sorgir a les reunions del Consell Científic de l'ICS. D'alguna forma acabar de definir el marc de governança, perquè ja sabeu que hi ha hagut canvis de patronats, que encara tenim alguna cosa pendent, s'agradaria tancar quan abans millor aquest model. Assegurar la sostenibilitat, o sigui que realment els contractes programes que tenim pendents pues, s'actualitzin, veiem el que podem fer, el que podem esperar i nosaltres també sapiguem sobretot poder planificar d'acord amb el que podem esperar. Hi ha projectes de molt alt cost a crèdit que hem de parlar-lo amb els departaments conseqüents per a veure si realment els podem fer, jo suposo que sí, però ja que està del tot segur. I per altra part, jo penso que altres coses que ja ens han sortit aquí, jo penso que l'espeech del Jaume Raventós ha cobert potser alguna cosa que quedava una mica fluixa aquesta jornada, que era el tema de la innovació, ho ha cobert molt bé, ha posat un exemple i l'exemple moltes vegades és una forma d'entendre com es fan les coses. Jo penso que el tema d'innovació tenim que continuar aquest camí. Sé que hi ha altres exemples molt meritoris al nostre entorn. I jo també recordo una mica, als anys 30 als Estats Units doncs, també va haver una crisi molt forta, però als 40 i als 50 es van imposar com a la primera potència en recerca al món. En part perquè vam rebre doncs, molts científics d'Europa, però en part perquè vam preservar les seves institucions. Gent com Rockefeller van invertir, es van crear els laboratoris de Bar Harbor per un milionari de Chicago, jo no sé si havia fet els quartos amb l'alcohol o cop, però va fer un gran laboratori a Bar Harbor, el Jackson Laboratories, i les universitats van continuar empenyant i portant les coses davant. Jo penso que ho tenim que fer, preservant el millor que tenim i millorant tot. I jo penso que un altre gran repte, i l'últim que volia comentar, és que tenim uns campus sanitaris, pràcticament, ja no són ciutats sanitàries, com ho dèiem a l'època del franquisme, són més que medical centers, són campus sanitaris, si volem alguna expressió, o campus de biomèdics. Aquest campus biomèdics tenim que donar-los instruments perquè es desenvolupin i perquè siguin més eficients. No ens podem permetir a les d'ara tindre duplicacions en aquests campus, hem de treure el màxim impuls. I això és el que volia, les meves reflexions. A la cloenda vindrà el conseller i almenys una o dues d'aquestes reflexions finals li pensava que seria procedent fer-li arribar. Això és tot. Gràcies.